Almenara, la comarca de la Plana Baixa, juntament amb el Camp de Morvedre, són les zones epicentre de la plaga del cotonet a la Comunitat Valenciana. Precisament, Aba Asaja ha triat aquest lloc per a presentar les noves estratègies de lluita contra aquesta plaga. Així s'han donat cita més de 100 productors per a conèixer quin serà el futur immediat. A l'agost passat, el govern d'Espanya va autoritzar de manera excepcional l'ús del plaguicida metilclorpirifos, prohibit per la Unió Europea l'any 2020, per a lluitar contra el cotonet, però de moment els citricultors valencians no l'estan fent servir. El motiu és doble. Hi ha molts pocs camps, amb una afecció superior al 60%, que és quan es podria aplicar i perquè únicament se l'indemnitza la collita i no les despeses complementàries, com per exemple tirar la fruita i destruir-la. De la Conselleria d'Agricultura estamos trabajando con todas las herramientas que nos permiten. 200 milions d'euros de pèrdues econòmiques provocades pel cotonet és la xifra rècord que apunta Aba Asaja per l'actual campanya citrícola. Més científics per a investigar i, naturalment, més mitjans econòmics per a ajudar l'agricultor. Les organitzacions agràries demanen més investigació i indemnitzacions. De moment, la solució és la lluita biològica i així s'ha demostrat en la jornada celebrada a Almenara.